La meva peça del Museu Arqueològic de l'Esquerda és, sens dubte, l'espasa morta. L'espasa morta és una peça d'armament, és una beina de ferro amb restes de l'espasa dintre que es va trobar en el carrer de l'Esquerda. Però us en vull parlar no només per la peça en si, sinó perquè és una peça que ens explica moltes coses sobre ella mateixa, sobre la seva tecnologia, sobre el jaciment i també sobre el món ibèric ausentat en general. Sobre la peça, el que hem de tenir en compte és que és una peça que està anul·lada expressament en el ferrer. Per tant, ens parla de tot un món on hi havia una diferenciació social, una diferenciació dels tipus de treball i es coneixia molt bé la tècnica del ferro. Pel que fa al coneixement de l'espasa dintre del seu context, cal dir que l'espasa es va trobar en els enderrocs del carrer i, per tant, que o bé era una espasa que indicava un context de rendició dels propis ausetans de l'Esquerda, o bé era una espasa que havia estat capturada i, per tant, que indicava una rendició d'algú altre que havia lluitat contra els ausetans de l'Esquerda. Tot això en el context de finals del segle III abans de Crist. És una espasa, a més, interessant perquè no és una falcata típicament ibèrica, sinó que és una espasa del tipus latent, que és el tipus d'espases que es troben cap a la zona de centre-Europa. Per tant, els ausetans ens expliquen una mica que miren una mica cap amunt en aquest sentit de tipologies, de material, etc. A més, i per acabar, hi ha una altra cosa. Què vol dir tenir una beina d'espasa en el carrer de l'Esquerda? Això ens parla d'una ciutat que té carrers, per tant, tenim un urbanisme organitzat, a l'Esquerda el tenim molt clar, on hi ha barris artesanals importants en el fet que hi ha espais on hi ha ferreries i, a més, ferreries que estan organitzades perquè es dediquen a anul·lar, per exemple, peces d'armament. El fet que hi hagi armament també ens parla d'una diferenciació social, ens parla d'una elit governant que organitza la defensa d'un territori i tot això es pot relacionar amb tot el que és tot l'altre coneixement del món ibèric ausetà, entre el qual tots tenim jaciments com el Turó del Montgròs, el Casal de Puig Castellet, que també ens parlen d'aquest territori ben delimitat, ben defensat i que té una entitat pròpia a finals del segle III, com es veu després en el seu paper a les guerres